companyes Núria, Judit, Laia, el nostre company Xavi està malalt, no pot venir, i jo, Nor. Us explicarem per què hem creat aquesta columna i quina és la seva finalitat. Per cinc esferes: la hidrosfera, l'atmosfera, la criosfera, la biosfera i la geosfera. Ara la companya Núria us donarà un exemple. Un exemple de la intersecció entre les esferes és exemple on les plantes són la biosfera, la terra és la biosfera, la hidrosfera que li proporciona aigua a la biosfera i l'intercanvi de gasos que la fa amb l'atmosfera. Aquí es pot veure l'intercanvi entre energia i matèria, que l'explicarem més endavant en cada cambra. Com hem creat el nostre projecte? Hem seguit aquest protocol per crear la nostra columna. Vam portar 10 ampolles de Coca-Cola, com podeu veure aquí, les vam retallar, com veieu a la imatge. En aquesta ampolla, que és la descomposició, la terrestre i aquest tard, vam foradar els tards perquè passi l'oxigen, l'aigua i tota la matèria possible, ja que en aquest treball que podem veure és l'intercanvi de matèria i energia entre les cambres. En aquesta ampolla vam posar una canya perquè l'aigua passés a la cambra de descomposició i també l'oxigen. Els éssers vius que tenim aquí els va portar un alumne de segon d'ESO, més les dàfnies i les mosques de vinagre que estan aquí, que les va portar la Marian de la cambra de cria de Cecili, que és el centre de suport a la innovació i la recerca en l'àmbit educatiu científic. La cambra aquàtica i... Per començar vam ficar 2 peixos en cada ampolla, de diferent tipus. Un era el gupsi, el peix de vidre i 2 peixos cometa. Li vam proporcionar 2 tipus d'aliment diferents. Un era les làmnies, que és un crustaci planctònic de l'ordre Planostera i que vulgarment es coneix com a pus a l'aigua i són indicadors de contaminació. També, com els peixos eren molt grassos, hi vam tindre que proporcionar aliment de peix de botiga al pont de novembre en vam anar i vam tindre que deixar aliment suficient, però a la nostra tornada ens vam donar compte que un peix faltava i vam tindre la hipòtesi que un s'havia menjat a l'altre. Per comprovar la nostra hipòtesi vam tindre que ficar un altre peix a la cambra del depredador. A dia d'avui no tenim encara la comprovació de la nostra hipòtesi. Els descomponedors s'alimenten de matèria orgànica per formar matèria inorgànica que després servirà als productors per fer la fotosíntesi. Són bàsicament els bacteris i els fongs que es trobaven a les fulles que vam recollir del carrer i a més vam ficar 2 cucs per cambra perquè s'accelerés el procés de descomposició. I com que regàvem les ecocolumnes, doncs l'aigua queia cap a la nostra cambra i llavors s'accelera el procés de putrefacció. I fa pocs dies que vam afegir la mosca de vinagre, que el seu nom científic és Drosophila melanogaster, però nosaltres només vam ficar la normal, la mutant no. I es diferencia perquè, com allà en aquella fotografia, es veu que té l'ull blanc i aquesta l'ull vermell. En la cambra terrestre vam separar 4 diferents recipients i vam ficar 2 recipients diferents per veure quin creixia millor amb oxigen o sense oxigen, ja que aquest té taps i no entra tant l'oxigen. Vam ficar terra d'hort i vam plantar julivert, llenties i herba de gat. Vam ficar un grill a cada cambra i un cargol. El julivert ens va tardar 15 dies en créixer i... l'altre va créixer més ràpid. I aquí podem veure la nostra columna, la interacció que hi ha entre les cambres. Al grill tenim un consumidor primari, que és herbívor. Aquí tenim un cuc, que és descomponedor, i els peixos, que són consumidors
secundaris, que són carnívors. Finalment, l'objectiu del nostre projecte, el que volem veure, és l'intercanvi de matèria i energia entre les diferents cambres. Esperem que us hagi agradat la nostra exposició. Alguna pregunta? No, no.